Hola, veus, el Consell de Ministres ha aprovat el decret de mesures per a la nova normalitat, una etapa que començarà un cop les regions passin a la fase 3 de la desescalada i finalitzi l'estat d'alarma. A la nova normalitat serà obligatori l'ús de la mascareta en totes aquelles persones majors de 6 anys, en tots els espais tancats d'ús públic i també en els espais oberts, sempre que no es pugui mantenir la distància mínima de seguretat d'un metre i mig. També serà obligatori portar-ne al transport públic aeri, marítim i ferroviari, així com al vehicle privat si no hi van membres que convidin viuen al mateix domicili. Les persones que no utilitzin mascaretes podran ser multades amb fins a 100 euros. La nova normalitat també contempla controls sanitaris als aeroports i ports i estableix l'obligatorietat per part de les empreses de transport que funcionen amb reserva prèvia de seient de conservar les llistes de passatgers durant 4 setmanes per poder fer un seguiment dels contactes en cas de donar positiu una persona que hagi viatjat. Les residències tindran l'obligació de coordinar-se amb un centre sanitari i han de tenir plans de contingència en cas de detectar-se un brot de Covid-19. El decret també declara la Covid-19 com una malaltia de declaració obligatòria urgent. Això suposa que s'ha de facilitar a l'autoritat de salut pública competent tota la informació necessària pel seguiment i la vigilància epidemiològica del virus. Això vol dir que els serveis de salut de les comunitats autònomes han d'assegurar els nivells d'assistència i han de fer proves test PCR a qualsevol cas sospitós d'haver-se infectat de coronavirus. Pel que fa a les dades del coronavirus a Lleida, aquest dimarts 9 de juny, en les últimes 24 hores, no ha mort cap persona a la demarcació, amb el que la xifra de morts es manté en 238. S'han confirmat 25 nous contagis, que sumats als que hi havia, fan un total de 3.173 casos. Pel que fa a les altes, 1.268 persones ja han superat la malaltia des de l'inici de la pandèmia, 48 més en un dia.